Després de patir les conseqüències de la crisi generada pel coronavirus, els venedors dels mercats ambulants de Sabadell ja ingressen 5 de cada 10 euros que facturaven abans de la pandèmia. Així ho indiquen les dades recollides per l'Associació de Marxants de Sabadell. Des de l'associació miren cap al futur amb optimisme gràcies a la bona progressió del ritme de vacunació, un element que consideren clau per recuperar l'activitat econòmica. A mesura que es va recuperant aquesta vida als mercats, alguns dels marxants sabadellencs també reclamen tornar a funcionar com ho feien abans de la pandèmia. En aquesta línia, els paradistes del mercat ambulant de la zona hermètica demanen recuperar l'emplaçament original. Des del juny passat, quan van poder reobrir, el mercat ha quedat dividit en dues zones. Actualment disposen d'un aforament del 70%, el que suposa uns 2.700 clients aproximadament. Per tal de controlar l'aforament, les parades que pertanyen a Sabadell estan ubicades en el carrer de Bernat Metge i les de Sant Quirze es troben al carrer de Narcís Monturiol. Els marxants santquirzencs denuncien des de fa mesos l'aïllament que pateixen. Davant les peticions, l'Ajuntament de Sabadell ha anunciat que es reunirà amb els paradistes, tot i que recalquen que l'última paraula la té el Procicat.